Hola, senyor. Voti socialista. Toni? Toni? Però què fas aquí? Jo, res. Vostè? Jo intento motivar el vot socialista. Que no està prou motivat després de l'excel·lent campanya que estan fent tots. Aquesta ironia algun dia et portarà problemes, Toni. Ironia, jo. Toni, quan em toca surt a mi. Escolta, aquest plató és molt xulo. És molt gran, Però, Pilar, això és el carrer, això no és cap plató. I aquell focus allà? És el sol, Pilar. Porta tant de temps tancat els platós que ja no distingeix una cosa de l'altra. Ho sento, no penso fer cap declaració. Pilar, però no és cap periodista. No veus que té cara d'espavilat? I no vols saber per què vaig deixar plantats els de la Nòria, Ni la meva opinió sobre l'inqualificable setge informatiu al que està sotmès el govern d'Israel! Deixa'l estar, Pilar! Tingui, segur que ja està convençut de votar socialista, però per si les mosques. Però és que vostè també domina allò de la ironia, Escolta, perdoneu, podríem anar al plató? És que aquí noto com que em falta l'aire. Anem cap al plató, Pilar, vinga, anem. Jo em quedo una mica més, Toni. Molt bé. Home! Aquí vull enganyar. Toni! Toni!